Ja són, que dir-ho en mallorquí. Tot en mallorquí, hombre. Ja som Josep Manresa. La meva gent a Mallorca les deien les veritats. Per què vengueren no ho sé, perquè van venir en 1907 i eren de Jolanit, de Sorta. I la meva història, amb mon pare el dugueren de 3 anys. I nosaltres érem una casa de mallorquins de tot. I el veïnat i els parents tots mallorquins. Així que no va ser massa costós aprendre, sinó que jo l'he seguit xerrant. Una per això. Per això que jo te dic que és un tros de Mallorca. Va venir la família tota. Érem padrins i teníem 4 fills, entre petits i joves, i vàrem venir tots junts. I vàrem estar aquí, allà, fins que vàrem poder tenir la seu. I aquí ens vam criar nosaltres, i nosaltres érem 6 germans. I dels 6 germans, 4 xerraven mallorquí, els altres no. Perquè en aquesta zona van venir molts emigrants mallorquins, que ja desveïnen que ningú. Però en aquesta zona va venir molt d'emigrants mallorquins. Aquesta zona, això és Roda de la Cruz. Corralita, Colònia Segovia i on estan nosaltres, Pedregal. De on hi havia molt de mallorquins, molt de mallorquins. Però de la gent jove ja ningú sap res. En aquell temps sí, la gent xerraven, anaven d'una casa a l'altra a xerrar, a veure la gent, això s'ha perdut tot. El que no s'han perdut són els llinatges. Els llinatges no. Hi ha molta gent en llinatge mallorquí. Quins serien? Nicolau, Capó, Bibilonis i quants més. Allà Nicolau n'hi havia molts, sinó que no eren tots del mateix malnom, però hi havia molt de Nicolau. I a mi el mallorquí que m'agrada és aquell que dugueren aquella gent, un mallorquí més tancat que el català d'ara. Per això hi ha moltes coses que jo no les sé dir perquè no, perquè jo tinc dins del cap aquell mallorquí. I sí, sinó que la gent jove ningú ha après res de xerrar mallorquí. I jo no sé si a mi me va quedar i també aquí el cert. Millor o pitjor, no te puc dir. No te puc dir que sigui un bon mallorquí, però mos entenem. Perquè quan vaig anar a Mallorca me van entendre i jo els vaig entendre. Així que per mi això volia dir molt. Mon pare mai mos va xerrar castellà, sempre mos xerrava mallorquí. I les matances que nosaltres hem fet, tot estil mallorquí. Que aquí les hem fetes també molt bones. Nosaltres traiem de tot. I si hi havia alguna que fer nou, també se feia. Però sempre, principalment, sobrassada, xorissos, botifarrons, sí, camallot. Però ja els camallots no se fan perquè és molta feina i ja hi ha molta gent que no els fa, que no els coneix, te puc dir. El veïnat, la gent major, sempre. Però el veïnat mallorquins, sí, participaven tots a totes parts. Cada matança que se feia a cada casa era per la gent de la casa. I aquesta gent anava a donar una mà a l'altra, i així. I aquí a tot el món li agradava. Hi ha molta gent que venia per la sobrassada. Lo demés no l'interessava molt, però la sobrassada sí. El que fa ho fa la meva dona. I estem acostumats, i els meus fills s'han acostumat també, i no sempre, però se mengen menjars mallorquins i ben fet. Les panades com a primer plat, les coques també, els cocarrois. I el frit mallorquí, que no sé, qui li diu frit de matances, qui li diu frit mallorquí, perquè se fa, nosaltres aquí el feim de porcells. Jo tinc amics que maten porcells i el fetge i tot el més ho tiren, perquè la gent no s'endú quan venen el porcell. Així que jo vaig i li ajuntem 4, 5 o 6 immajuntes que vulgui, i una vegada vàrem fer frit aquí i eren com a 30 persones. I a tot el món li va agradar.
perquè sempre hi ha hagut qualcú que ha fet qualque cosa per mantenir les rels. Jo som un que s'han fet coses per mantenir les rels el millor que he pogut. Una vegada he anat a Mallorca, en aquell temps que el govern donava passatges i vaig poder anar 10 dies com va anar aquest lot i me va agradar tot me va agradar. Com t'he dit tant, la gent, el menjar, l'atenció, tot. Quan arribàrem allà, la recepció que vàrem tenir va ser molt bona. Hi havia molta gent aguardant l'avió. I ja, des de l'aeroport de Sant Joan, ja vaig sortir amb una nota. Que jo vaig demanar per xerrar mallorquí. I hi havia un periodista que me va fer una nota, escrita en castellà. José Manresa, el hombre que habla mallorquín, però lo delata l'acento argentino. Jo no puc tenir el to que teniu vosaltres, perquè jo som crescut aquí, som tot aquí. Però me'n desfàs així. El lloc, jo tenc amics a Mallorca que me varen dur d'un lloc a l'altre. Jo vaig estar a Muro, Camp Picafort, a l'escola d'Artà. A molt de lloc, a Valdemossa, que va ser me varen demanar que quan m'havia vengut de Mallorca. La cosa va ser que jo vaig entrar a un negoci a cercar una bota a veure-hi. I allà li dic a la dona que me va atendre: tu xerres mallorquí? I si estem a Mallorca, com no hem de xerrar mallorquí? I aquí m'ho agafaren a xerrar mallorquí. I va ser la que me va demanar quan m'havia vengut de Mallorca. I va xerrar amb molta gent mallorquí. Quan vaig estar a Sorta, vàrem estar a un bar on hi havia gent, 7 o 8 homes, tots grans, i no hi havia res més de bon anar. Això era un bar, vàrem aturar allà i entràrem. I ja quan el vaig escoltar, ja vaig agafar una cadira i vaig seure amb ells. I xerràrem, també estranyats de que jo xerràs mallorquí, i ho passàrem molt bé, amb aquesta gent. Ells me deien, aquí els diumenges de matí mos ajuntam tots, i mos deien de tot. Els dies faners no ve ningú. Ja a mi m'agradaria que me veig la gent que me coneix. Jo tinc un amic allà que és el fill d'un amic que vaig anar a romandre a casa seva, vaig sopar amb ells, vaig dinar l'altre dia amb ells i m'agradaria que me veig. Jo som Manresa. Vull enviar un salut a tota la gent de Mallorca que ens pugui mirar, que ens estic mirant, i principalment amb el meu amic Miquelet Llull.